L'alcalde de Banyoles ha fet pública l'auditoria que va encarregar per examinar les presumptes irregularitats en la certificació d'obres de la ciutat. El grup d'Esquerra Republicana Junts per Banyoles va denunciar aquestes irregularitats fa mig any enrere, després de constatar que en la certificació d'algunes obres de la ciutat, com les del barri del Barral o les del carrer de les Rotes, s'havien certificat elements que no s'havien executat. Després de 5 mesos, un enginyer de Camins, Canals i Ports, Francesc Sadurní, ha lliurat l'informe de 37 pàgines amb tot les conclusions. Per analitzar la qüestió es van comprovar les dues obres que denunciava Esquerra Republicana del mateix contractista i es va seleccionar dues obres d'empreses diferents del mandat de Miquel Noguer i dues obres més de les mateixes empreses del període anterior quan governava Esquerra Republicana. D'aquesta manera es volia comprovar si els tècnics certificaven de la mateixa manera a totes les empreses i sota els governs de tots els colors. L'informe ha demostrat que sí i que, tot i que la certificació no era correcta, sí que es va pagar el que s'havia executat en realitat, de manera que s'esclareix qualsevol dubte de malversació. Quan diguem aquí hi havia d'haver 20 faroles i n'hi ha 11, home, això està ben fet que se certifiqués així? No. Ara, la diferència, la millor, està en alguna cosa que s'ha fet i no s'ha certificat, no? I l'enginyer ha posat diversos exemples en aquest sentit, no? Per exemple, per el que havia preguntat, per exemple, Esquerra Republicana al carrer Rotes o en el barri del Barral, no? De dir, escolti, és evident que si digueu que hi ha 5 bancs que s'han certificat 5 i n'hi ha 2, és evident que no s'ha certificat bé, cony, no? Això no cal ser gaire espavilat, no? Per saber això. Però l'important és dir, aquests bancs que falten, algú se'ls ha posat a la butxaca o no? Doncs no, perquè s'han fet coses i es havia d'haver dit, a la certificació final es havia d'haver dit, en comptes de menys 3 bancs, més 2 no sé què, desaigües, més no sé què, i això al final fa un còmput de menys 10, més 10, doncs 0, no? Però al final hauries d'haver-ho posat bé. Concretament, de les 6 obres analitzades, 4 d'elles van tenir una variació de menys del 10%, que està permès per llei i entra dins la normalitat. Una 5ª obra, al carrer Valdir i Reixac, va tenir una variació de prop del 20%, degut a que es va haver d'obrir una rasa que no s'havia previst. La major irregularitat es troba a l'obra del carrer Sant Martirià dels anys 2005 i 2006, en govern d'Esquerra Republicana i amb l'actual portaveu del principal grup de l'oposició, Jaume Botinyà, que era el regidor d'Urbanisme. En aquest cas, el pressupost de licitació inicial era de 150.000 euros. El concurs va quedar desert i es va fer un negociat, augmentant un 10% el pressupost. Finalment, l'obra va costar un 75% més del preu inicial i es van pagar 340.000 euros, i aquí ve la irregularitat. L'alcalde de Banyoles ha explicat que s'hauria d'haver fet un altre projecte i fer un concurs nou, i no es va fer. Tot i això, assegura que està convençut que es va pagar el que s'havia de pagar. Malgrat això, que no es va fer bé legalment, el que es va pagar estava executat, eh? És a dir, amb això no vull dir de cap manera, no, és que aquests aquí van fer... No. El que ells varen deixar a l'aire nostre, jo no ho deixaré a l'aire d'ells, eh? No els pagarem la mateixa moneda. No. Jo estic segur, i això ho conclou, que les obres executades, jo vull pensar que totes estan... que sigui, que encara sigui un 75% més, es va pagar el que tocava, no es va pagar el que no tocava, eh? Escolta, això que quedi clar, eh? Per tant, no? I que jo no vull ara que digui, no, l'alcalde ha sembrat dubtes sobre... No, l'alcalde no ha sembrat cap dubte. L'alcalde ha dit, això és totalment legal i normal, i no ho diu l'alcalde, ho diu l'informe, eh? És que jo us he llegit l'informe, no, cap, jo no faig cap valoració personal. Ara, jo sí que hi afegeixo de dir, i malgrat això, què penses? Doncs, bueno, jo vull pensar i estar segur que es va pagar el que tocava. Ara, lliçons de com fer-ho bé, no, lliçons, ja ho veieu que no gaires, eh? Lliçons, les justes, eh? L'alcalde ha fet públic l'informe després de compartir-lo aquest matí amb els tècnics de l'Ajuntament i a les 4 de la tarda en una junta de portaveus en la que hi havia els representants dels 4 grups que formen part del ple i també l'enginyer autor de l'informe.